El rei Jaume I el Conqueridor estigué al front de la corona catalano-aragonesa durant més de 60 anys, del 1213 al 1276. Durant els primers anys del seu regnat, però, les qüestions de l'estat estigueren a càrrec del comte Sanç, a causa de la minoria d'edat del rei. El regnat de Jaume I establirà els fonaments de la futura expansió catalana, no només en territori peninsular, sinó també, i molt especialment, a la Mediterrània. A les conquestes de Mallorca i València cal afegir les primeres temptatives de fer-se amb el poder de l'illa de Sardenya, així com l'establiment d'enclavaments comercials en terres del nord d'Àfrica. Jaume I és, doncs, el monarca que posa les bases de l'ambició política, comercial i militar que caracteritzarà la corona catalano-aragonesa al llarg dels segles XIII i XIV i que tants èxits assolirà amb els seus successors. El Llibre dels Feits és una de les 4 grans cròniques catalanes juntament amb la de Bernat Desclot, Ramon Muntaner i Pere el Cerimoniós. A l'obra, el rei explica de forma autobiogràfica les gestes més importants del seu regnat. Els habitants de Montblanc hi surten molt ben parats. El rei Jaume I, com havien fet els seus avantpassats i com seguiran fent els seus successors, mantindrà un lligam fort amb la vila, atorgant-li nous privilegis i confirmant-ne d'antics.